Hola, bon dia o bona vesprada a tots i a totes. En primer lloc, presentar-me. Soc Cristian Verdú, professor a l'FPA Jaume I de Gandia i al Serafí de Centelles d'Oliva. També soc coordinador TIC en ambdós centres. En primer lloc, farem una xocoteta broma sobre el Covid i el Covid-19 i el programa Docker. Este és Docker. Docker destaca en l'aïllament d'aplicacions dins de contenidors. Per tant, aquestes diferents aplicacions no tenen cap efecte sobre d'altres. Docker exist. Sigues un Docker. Després d'haver fet una xocoteta broma sobre Docker i l'actualitat, per això estem fent així aquestes ponències online, passarem ja a fer la ponència en si, que en aquest cas tractarà de Docker. En primer lloc veurem uns xocotes conceptes sobre el Docker i les seues imatges i contenidors. A continuació veurem com s'instal·la el Docker i una ferramenta també molt utilitzada que es diu Docker Compose. A continuació farem també un tutorial de com alçar unes imatges ja fetes o dockeritzades, com és el programa per a la gestió de les incidències informàtiques, el SAI, que tots coneguem. El programa es diu OTRS i el podrem muntar dins del nostre centre per a recollir totes aquestes incidències informàtiques que solen ocórrer dins del centre. I així poder tindre un punt centralitzat i saber qui t'envia què i si estan solucionades aquestes incidències o no. Per tant, anem a fer un poc de comparar amb la realitat. Nosaltres com a persones som dependents d'objectes que necessitem per a fer certes feines. Per exemple, necessitem culleres per al caldo o forquetes per a l'ensalada. Ara imaginem que s'anem a passar un mes fora de casa, allà on Sant Pere va perdre la sabata. Allí sols hi ha 4 parets i un teulat. Ni sofà, ni cuina. I et preguntes, paga la pena anar? I si pogués embolicar totes les dependències, ferramentes necessàries per a desenvolupar la teua vida allí amb normalitat i foren portables? Doncs això és Docker. No obstant, no podem començar la casa per la teulada. Cal posar èmfasi sobre diversos conceptes envers els contenidors. Per tant, a continuació s'expliquen els conceptes bàsics. En primer lloc, una imatge. Una imatge és un paquet en el qual es troba una aplicació o servei i tot el necessari, codi, executables, llibreries, configuració, etc. perquè aquesta aplicació pugui funcionar. Però aleshores, per què estem parlant d'imatges i no de contenidors? D'acord amb el diccionari, una imatge és una idea o representació mental del que es percep pels sentits. Què té a veure una imatge així? Doncs bé, un contenidor no és més que una instància d'una imatge, és a dir, una imatge en funcionament. També poder fer un símil entre imatge i programa executable. Si fixem un programa, quan executem un programa, este es transforma en un procés, una instància del programa. Si el tornem a executar, trobarem que obtenim una segona instància. Aleshores, podem dir que les imatges són com programes executables i els contenidors com els processos en execució. Els contenidors. Com explicàvem abans, un contenidor no és més que una instància d'esta imatge que té tot el necessari perquè la nostra aplicació funcioni adequadament. Però el contenidor té una característica realment interessant. Per un costat, el contenidor utilitza i comparteix el sistema operatiu de la màquina en la qual s'està executant amb altres aplicacions
i, per descomptat, amb altres contenidors. Això és precisament el que ho diferencia d'una màquina virtual. Les màquines virtuals, al ser un sistema operatiu complet, mentre que els contenidors tenen el mínim imprescindible per al funcionament de l'aplicació o servei, és a dir, minimitzen les aplicacions i programes bàsics per al funcionament d'una aplicació o programa concret. Imatges i contenidors. La diferència entre el paral·lelisme que fèiem abans entre les instàncies dels programes i els contenidors radica en el fet que quan acaba l'execució d'una instància de l'aplicació, esta desapareix. En canvi, hem de tindre un contenidor, este queda emmagatzemat en el nostre equip. Per què? La raó perquè el contenidor queda en el nostre equip és, d'una banda, poder iniciar-lo de nou i, en segon lloc, perquè és possible que a l'interior d'este tinguem arxius que ens siguin d'utilitat. Si en acabar l'execució del contenidor s'esborrarà de manera automàtica, segur que en més d'una ocasió s'emportaríem un disgust. En aquests moments, després d'haver vist ja diferents conceptes sobre Docker, imatges i contenidors, passem ja a la instal·lació. En aquest apartat passarem a fer una instal·lació de Docker des del principi. En primer lloc, indicar-vos que a blogs.edutictac.es/chverma trobareu tota la documentació relativa a aquesta ponència, incloent enllaços, ara tots els passos de comandaments que farem, i ahí quedarà tot més clar, d'acord? Per tant, anem a passar ja al que seria la instal·lació del Docker a la nostra màquina. Per tant, vos indicaré on podeu trobar el manual de la instal·lació a la pàgina que ja vos he dit. I, com sabeu, al LibrexDNeu podem instal·lar el Docker emprant el 0.7 o per comandaments. I, per tant, així ho farem per consola. En primer lloc, com sabeu, hem de fer una actualització del sistema dels paquets, dels repositoris. Una vegada hem fet l'actualització, el que farem serà instal·lar diversos paquets que necessitem per a descarregar el Docker. Necessitem el apt transport HTTPS, SEA Certificates, curl, GNU PNG Agent, Software Properties Common, d'acord? Els instal·lem. Després hem d'afegir la clau GPG al nostre gestor de paquets, l'apt. Per tant, descarreguem esta clau GPG i la instal·lem, l'afegim al nostre gestor de paquets. Ara afegirem el repositori. Afegim el repositori, en aquest cas com la plataforma és AMD64, li indiquem la nostra plataforma, però de totes formes ja vos comente que a la pàgina web oficial podeu trobar les diverses plataformes. Per exemple, no és el mateix instal·lar-li Docker en una màquina, un ordinador personal, d'escriptori, que sol ser una arquitectura AMD64, que en una Raspberry Pi que sol tindre un ARM. Per tant, afegim el repositori i ara estarà actualitzant. I una vegada actualitzant, el que farem ja serà instal·lar el Docker Community Edition, el client i el container d'IO. Els instal·lem.
i jo el tenia desactualitzat, per tant està instal·lat. Una vegada ja acabi d'instal·lar, el que farem serà afegir el Docker al nostre grup. Perdó. El que farem serà afegir l'usuari Docker al nostre grup per a no haver d'executar Docker mitjançant la sudo, o sigui, ser superusuaris. Per tant, sudo usermod -ag docker i l'usuari. I ara ja ens queda instal·lar la ferramenta Docker Compose, que també és una línia molt llarga. I ja estaria instal·lada. Bé, ens queda un últim pas, que és donar-li permisos d'execució. I com tot en informàtica, sempre comencem amb un comandament que sol ser el Hello World, el Hola Mundo, Hola Món. Per tant, Docker run Hello World. Ens indica que no pot trobar la imatge al nostre localment. Per tant, el que fa és pooling, fa un pool, o sigui, obté des d'un repositori remot, que més avant comentaré quin és, i el que fa és descarregar-se la imatge i la instal·la al nostre ordinador. I què diu què fa esta imatge? Simplement hello from Docker, es diu hola. Com vos dia, tenim un repositori que es diu hub.docker.com, que més avant explicaré un poc per damunt com treballa. Molt bé, com qualsevol contenidor, necessita d'una imatge per a poder generar una instància. Aquesta imatge, la que hem vist, es diu Hello World. Normalment les imatges estan allotjades a hub.docker.com, que és una plataforma on podem penjar les nostres imatges i seran publicades per a les demés persones. És a dir, són públiques, tot el món pot accedir a elles. Si mal no recorde, crec que només per persona, per usuari, es pot tindre un repositori privat. Ja hem vist un poc què fa este comandament, no? Al intentar posar en funcionament la imatge Hello World, el que fem és buscar si la tenim instal·lada, si tenim una imatge anomenada Hello World al nostre equip. En cas contrari, la descarrega del repositori i la crea en un contenidor al nostre ordinador. Per a saber quines imatges disposem localment, podem entrar Docker Imatges, i així tenim moltes, jo per exemple tinc moltes imatges, i podeu veure què és el que ocupa, quant ocupa aquesta imatge i quan la vau crear, i sol tindre acoplada un tag, una paraula clau per a poder identificar-la. Què més? Una vegada posem en marxa un contenidor amb Docker Run, este passa a execució. Podem executar comandaments dins del contenidor. Per exemple, podem emprar la consola d'aquest contenidor. Per a fer-ho, abans hem d'identificar el nom del contenidor, el seu container ID. Per exemple, jo tinc Docker PS i no tinc cap contenidor ara mateixa en execució, però si faig ps-a menjat tinc així molts contenidors.
I tots els contenidors tenen un container ID. Vegeu, el Hello World que hem creat, el tenim així. Vale. Per tant, amb Docker Container ls vegem tots els contenidors que no en tinc cap i així tenim tots els contenidors que han sigut executats però en aquest cas estan parats. Què més? També poder que, per exemple, si tenim un identificador numèric, anem a posar-li este número. Per si jo vull entrar si vull accedir al baix d'un contenidor, el que faré serà docker exec -ti el identificador del contenidor i, per exemple, baix. I si no volem copiar i pegar el contenidor, 3 o 4 caràcters alfanumèrics del principi del container ID sol funcionar. Per exemple, si tenim un contenidor, el tenim així, amb -t, li estem dient que emprarem un pseudoterminal i amb -i, esta terminal serà interactiva. Anem a donar-li i ens diu que no hi ha cap contenidor. Jo, per exemple, vaig a posar en marxa un contenidor, docker run redis, d'acord? Ja el tinc així, el contenidor en marxa, i ara vaig accedir a aquest contenidor. Com ho faig? Docker container ls. Em diu que tinc així uno. Vaig a posar-ho així. Em diu que tinc així un contenidor. Perfecte. És este contenidor, copio els primers i vaig accedir a ell. Exec -pi, el nom del contenidor i el comandament que vull emprar. Ja estic dins. Per tant, sí, ja podem navegar per dins del contenidor, puc fer un ls, puc fer un pwd, puc tirar enrere, fer un altre ls, navegar res, val? Puc fer el que podria fer en tots els sistemes operatius. Per aquest motiu no cal usar SSH per a interactuar amb els contenidors. Si hem acabat amb el contenidor i volem tombar-lo, el que hem de fer és parar l'execució amb docker stop i el començament d'aquest contenidor. I vegeu com així el tenia funcionant i ara ja està parat. De fet, si faig un ls, este contenidor ja ha acabat la seva execució. Si el que volem és esborrar els contenidors perquè ja no els necessitem i ocupen espai, això és molt important. Jo, de fet, quan he començat abans de gravar, he vist quants contenidors tenia moltíssims contenidors i el que he fet és esborrar. En un momentet he alliberat 37 gigas. Per tant, és important anar borrant els contenidors que no useu. Per això he fet un docker ls i veig que tinc així la imatge. Per tant, amb aquest contenidor el que faig és docker container rm. Li indique el contenidor i ja me l'ha borrat. Una vegada hem vist com llançar i manejar els contenidors i les imatges, passarem a les opcions per a emprar volums, explorar serveis, mapejar pods,
Però en compte d'emprar directament Docker, emprarem una ferramenta que ens ajuda a configurar, alçar, parar i moltes més coses dels nostres contenidors. La ferramenta es diu Docker Compose. Per aprendre de forma simple, com sempre, aquesta ferramenta, anem a fer-ho de forma pràctica. Abans, un poc de context. Moltes vegades, quan treballem com a coordinadors TIC als centres, ens trobem que hem de solucionar infinites incidències. Tots sabeu de què parlo. Doncs una forma de centralitzar-les és emprar un formulari accessible dins del centre on les docents poden emplenar les seues incidències i els coordinadors ells o les coordinadores poden planificar-se per resoldre o donar instruccions de com es poden solventar. A més, podem emprar el mateix sistema que s'usa per a les incidències que col·loquem al SAI, el sistema OTRS. Aleshores, anem a la faena. Per emprar la ferramenta Docker Compose necessitem crear un fitxer anomenat Docker Compose IML. Afortunadament, no som els únics que hem pensat en dockeritzar OTRS. Una simple cerca al web ens du al repositori a GitHub anomenat complemento/docker.otrs. A més, ens dona ja un fitxer docker compose.iml. Crearem una carpeta local, per exemple, docker-otrs, i dins d'esta executem el wget per a obtindre aquest fitxer. Per exemple, get, el fitxer, i el tindrem així guardat dins de la nostra carpeta. Continuem. Anem a modificar, anem a obrir este fitxer. Per tant, vim Docker Compose. Vaig a fer-vos un poc més gran. Vale. Anem allà. En primer lloc trobarem este format, l'IML. De forma resumida, la formatació que empra és: cada opció depèn de forma jeràrquica de la seva superior. Cada opció ha de ser identada, és a dir, hem de posar els diferents espais entre el marge esquerre i la paraula, l'opció, de forma correcta, per especificar a qui pertany. Si una opció té diverses entrades, podem emprar el guionet. Al web docs.docker.compose/compose-file/compose-file-versió 2 podem trobar totes les opcions de què disposa aquest fitxer. Però tornant al nostre fitxer, el primer que trobem és version. En aquesta opció especifiquem quina versió del compose file estem usant. En el nostre cas, la segona, la versió 2. Este paràmetre s'especifica en cometa simple. A continuació trobem la secció de services on especifiquem els nostres serveis o contenidors que emprarem. En el nostre cas, emprem dos contenidors, un per al servei web, OTRS, i altre per a emmagatzemar la informació, un sistema de gestor de bases de dades, MySQL. Cada servei té les seues pròpies opcions. En primer lloc, el contenidor OTRS empra com a imatge Ligero OTRS amb l'opció Restart, la qual és la unless stop. Indiquem que el contenidor torna a execució sempre que nosaltres no el parem. Per exemple, si l'ordenador s'apaga quan es torna a encendre, el contenidor també es posarà en funcionament. La següent opció que trobem és Volumes. Amb aquesta opció mapegem els directoris locals amb els de l'interior del contenidor. Així, dintre del directori que hem creat, tindrem dos directoris. El punt indica que l'ha de crear dins del directori actual.
Tenim el .data/OTRS, contindrà tot el que conté /OPT/OTRS. Esta part és la local i esta part és la del contenidor. Després també com a directori local d'esta carpeta estem dient que OPT/OTRS addons me'l munten en la meva carpeta actual OTRS addons. A més, també li proporcionem al contenidor la nostra configuració d'ús horari, la data i l'hora amb etc local time. Li muntem al contenidor en etc local time, però amb l'opció de read only, o sigui, sols lectura. Continuant amb les opcions, trobarem environment, on especifiquem les variables d'entorn que emprarà el nostre contenidor. En primer lloc trobem MySQL hostname, on indiquem quina és la direcció per a on podem trobar el servei de MySQL. En aquest cas és el propi contenidor MySQL. Indiquem username, l'usuari, per a poder accedir a la base de dades. Tenim també el password, serà ligero, customary ligero, OTR system, aquestes ja formen part de l'OTRS. El default language, per defecte està configurat en anglès. LFQDN serà per a posar-lo en un servidor concret, així podríem donar-li un domini. Install indica que anem a instal·lar l'OTRS, en la primera execució, i l'habilitarem, llevant-li descomentem i posem don't install ligero addons perquè no volem tampoc ningú addon de ligero ni res. El depends on indica que el contenidor OTRS depèn de MySQL. Per tant, per a iniciar-se s'ha d'iniciar primer el contenidor corresponent. Per defecte, cap contenidor exposa cap servei, és a dir, el port. Com sabeu, el port habitual del protocol HTTP és el port 80. Per tant, hem d'exposar el port 80 del contenidor OTRS, però exposar-lo no significa que sigui accessible a través de la xarxa. Significa que podem fer una petició a l'IP que tinga assignada el contenidor i obtindre el servei sol·licitat. Per això tenim a la nostra disposició l'opció ports. Per tant, anem a comentar aquesta part que no ens interessa i anem a descomentar aquesta. Ports. L'opció ports podem mapejar els ports del contenidor amb la nostra màquina. Què vol dir això? Que, per exemple, si posem ports -80-80, estem mapejant tota petició rebuda a la nostra màquina pel port 80 serà redirigida al port 80 del contenidor. Així, dins del centre podem accedir a l'OTRS amb 10.0.1.1, un port 80 o 172, el que siga. Per altre costat, el contenidor MySQL compta amb opcions molt paregudes a les del contenidor anterior. D'estes, sols remarcarem la contrasenya del MySQL, aquesta variable d'entorn, que ha de ser la mateixa que està d'ací dalt. Així, password i password. I després trobem l'opció command, on especifiquem els comandaments que ha d'executar el nostre contenidor. Donades per explicades les configuracions bàsiques que podem especificar al fitxer Docker Compose, en aquest moment ja estem a disposició de poder desplegar
els nostres serveis, els contenidors. Per a fer-ho, comptem amb el comandament docker compose app. I donem. I això el que fa ara és baixar-se les imatges. En aquest moment està baixant-se la imatge del MySQL i quan acabes baixarà la imatge del Docker, de l'OTRS. Ara hem executat Docker Compose App i si volem que s'executa en background o com a dimoni, en compte del Docker Compose App, emprarem Docker Compose App -t. Si el que volem és llegir els logs que generen els nostres contenidors, emprarem Docker Compose logs. En aquest cas, com no hi ha cap contenidor executant-se, no hi ha logs. Si volem llegir a mesura que van generant-se els logs, emprarem la mateixa ordre acabada en -f. Perdoneu. Si sols volem llegir els d'un contenidor en concret, per exemple els del MySQL, indiquem el contenidor al final. Com fèiem amb Docker, també podem accedir dins del contenidor, dins d'un contenidor. Per exemple, Docker compose exec MySQL i el comandament baix. En aquest comandament el que fem és accedir dins del baix. Vaig arrencar el Docker Compose -t, però sols vull que el MySQL. Ja l'he arrencat, d'acord? I ara vaig accedir a ell. Així vegeu els logs, vegeu com van generant-se. Per què? Perquè tenia el -f. Si el lleve, el que fa és tirar-me tot ja. Si jo el que vull que és entrar, Docker Compose exec el contenidor i el comandament. Entrem baix i així ja estic dins del Docker, dins del contenidor, perdó, del MySQL. Què més? Per altra banda, podem reiniciar els contenidors amb Docker Compose restart. Això el que faria és reiniciar tots els nostres serveis, tots els nostres contenidors d'aquest projecte, però jo, com sols vull reiniciar un, que és el que actualment tinc en marxa, i dono a Docker Compose restart MySQL i el que fa és reiniciar. Si jo el que vull és parar-lo, i el Docker Compose down para tot el projecte, és a dir, els dos serveis, el MySQL o l'OTRS, però en aquest cas sols vull que el MySQL. Docker Compose down i este no em deixa. Docker Compose down. No. En este no em deixa. Down. Si l'execute tot, sí que em para el MySQL i l'OTRS, veus, ha fallat, que estava executant-se. I torno a donar. Perdoneu, no falla per això, és perquè tinc un altre servei executant-se en el port 80. Per tant, vaig a donar-li el 81 i torno a arrencar i ja està creant-se, veureu molt d'error, però és normal. Està arrencant, està fent la instal·lació de l'OTRS. Estàvem en això. Docker Compose down el que fa és
tirar, és a dir, apagar o parar els contenidors de tot el projecte. Què més? Finalment, podem mostrar quins contenidors tenim executats en aquest moment, Docker Compose, però del nostre projecte, Docker Compose PS ens diu que tenim actualment els dos. Vegeu, el MySQL, l'OTRS, això és el comandament que està executat actualment. L'estat està alçat, o sigui, està corrent. I els ports. Vegem així que té els ports 3306 i 33060. Això estan exposats, és a dir, els té el contenidor, però en canvi així sí que vegem una redirecció del meu ordinador port 8081 al port 80 del contenidor. Què més? Finalment, quan ja, per exemple, hem acabat d'usar un contenidor, podem borrar-lo amb Docker Compose rm MySQL. Per exemple, això el que faria seria borrar el contenidor MySQL. Vale, ja menys mal que estava corrent i no puc borrar-lo. Vale, com vegem, això ja pareix que estiga alçat. Anem a comprovar que funciona l'aplicació localhost 8081. Pareix que vaig a ver, li dono OTRS i li dono també index.html. I així ara en principi està entrant, tarda la primera vegada tarda un poc, no us preocupeu, ja està ahí. I si no recorde mal, root @localhost entraríem a l'OTRS mitjançant per defecte i ja veieu com així podem manejar l'OTRS. No vaig entrar en matèria de com manejar este programa perquè això ja donaria una altra ponència. Anem a continuar, que ja estem quasi acabant, amb el Docker. Bé, si dèiem que amb Docker Compose podem alçar les imatges, ara anem a veure com es creen aquestes imatges. Vaig a baixar-me el Docker file, que podem trobar des del projecte Vim Docker. Vaig a fer en pantalla gran del tot. Anem allà. Com us deia, tota imatge una cosa que encara no hem explicat és que les imatges Docker es construeixen mitjançant capes. Una capa es crea quan es treballa sobre la imatge, és a dir, quan s'executa una instrucció o comandament. Per tant, quan comencem a confeccionar una nova imatge Docker, podem partir d'una imatge anterior. És així on trobem la sentència from.
Com vegeu, la sentència from està indicant-nos que la imatge docker.otrs parteix d'una imatge d'Ubuntu versió 16.04. A continuació podem especificar el mantenidor d'aquesta imatge amb l'etiqueta man_time. També podem configurar variables d'entorn amb emp per exemple, si estem indicant la versió de l'OTRS i el ligero repositori, d'acord? Baixem i trobem ja el següent comandament, que és el run. El run és una sentència que ens deixa o serveix per a poder instal·lar paquets, per exemple, a partir de l'apt, canviar permisos, chown, crear directoris, mkdir, és a dir, ens deixa executar comandaments dins de la imatge. Com vegeu, així estem actualitzant, estem instal·lant diversos programes, aplicacions. Després tornem a configurar variables d'entorn, tornem a executar la instal·lació de diversos paquets i així en este run el que estem fent és afegir usuaris, directoris i configurant els grups. Així estem creant directoris, canviant els grups, estem fent també un git clone, o sigui, està connectat a internet i baixant un repositori. I després tenim així el copy. El copy serveix per a copiar un fitxer local, és a dir, que tinguem en esta carpeta, en la carpeta que jo tenia UG lliures, i el copia dins del contenidor en una carpeta donada, per exemple en opt src. Continuem. Run, copy, un altre copy, un altre run, Així tinc també, que és un poc diferent al copy. L'add el que fa és que si detecta que a la part esquerra, o sigui, el source, l'input, és una URL, el que fa és descarregar-se aquest arxiu i el deixa caure dins del contenidor en una carpeta donada. Un altre run i després ja passem a l'expose. Amb la sentència expose obrim el port o ports que empra la nostra aplicació. Finalment, amb la sentència cmd command indiquem quins comandaments han d'executar-se una vegada arrencat el nostre contenidor. Per a més informació podem consultar docs.docker.com i allí tenim tota la referència. Per a crear la nostra imatge o per a fabricar-la, el que podem fer és docker compose docker build i això i no permissió. Perquè tinc així seria un directori, per exemple imatge, el dockerfile, imatge i així intentarem i així que s'executa i està fent, vegeu, cada capa la podem identificar amb el seu número d'identificador de commit, per dir-ho d'alguna forma. I tot això és tot. Per tant, com a conclusions, heu vist que en aquesta sessió hem explicat els conceptes relatius als contenidors, com són les imatges i els contenidors,
hem vist que una imatge és un concepte de programari estàtic, és a dir, que especifica de què es conforma un contenidor. Per altra banda, un contenidor és una imatge en funcionament, en execució. Quan treballem sobre els contenidors, normalment es guarda l'estat d'execució anterior i així podem consultar les dades en les quals treballen. Els contenidors es poden emprar per a desplegar aplicacions complexes que requereixen de diverses dependències específiques per al correcte funcionament d'una aplicació en concret. A més, no s'hem de preocupar de configurar el context en el qual s'executa la nostra aplicació. Falta de llibreries, programari obsolet, interacció entre aplicacions. Per a manejar els contenidors comptem amb la ferramenta Docker. Amb ella podem gestionar les imatges, els contenidors. També comptem amb una ferramenta que ens permet gestionar un projecte d'una forma més fàcil i intuïtiva, Docker Compose. Finalment hem vist com crear una imatge basant-se en una altra i configurar-la al nostre. Moltes gràcies per la vostra atenció i esperem que ens tornem a veure d'ací prop. I esperem també que siga l'escola. Adeu!